veritat, jo estic molt contenta de com ha anat. El dia ens ha acompanyat i això també ha estat molt important. Sabíem que aquesta era la primera vegada que es feia, el qual és el que volíem fer, era una mica la mostra de la representació de les nacionalitats que tenim aquí a Cunit i no girar-nos l'esquena davant de l'evidència del que tenim i veure que això, com respecte, podem conviure tots i que ens hem de conèixer, perquè al final, vull dir, cada un de nosaltres tenim la nostra cultura, però l'hem de conèixer i respectar-la i a partir d'aquí conviurem tots. I si el poble va bé, anirem bé tots, no? Crec que per construir una societat millor és necessari que tots fiquem una mica a nosaltres, que ens obrim i que no rebutgem els altres només perquè pensin diferent o tinguin uns costums diversos. Al final, si ens obrim, podem aprendre dels altres. I això jo crec que és una cosa molt maca i necessària. Molt contenta d'aquesta primera festa de la diversitat i orgullosa de tota la gent que ha col·laborat i ha estat aquí treballant per fer això possible. S'ha de fer i tenim moltes cultures aquí a Cunit, molta gent que viu a Cunit, són 15.000 habitants i no sé què més dir perquè he passat un dia molt, orgullosa de que aquest dia s'hagi celebrat i orgullosa de tota la gent que ha col·laborat. En resum, el dia d'avui ha sigut la primera festa de la diversitat i les cultures a Cunit i per nosaltres ha sigut una prova pilot per veure com responia els ciutadans, la gent de Cunit, un cop que es posi en valoració les diferents cultures que formen part de la comunitat de Cunit i hem intentat donar tastets de cada cultura que hi ha a Cunit. Hi ha coses que al futur hem de millorar i hem de treballar i evidentment això ho tenim en compte i ho parlarem ara quan acabi tot o tindrem que fer una valoració del dia d'avui i millorar tots els aspectes que hem vist avui que manquen o ens hem passat, no? I això és un treball que hem de fer seguit, no és un treball només del dia d'avui, no? I deixar, ja està, aquí hem fet una festa, ja està, no. Ara tenim clar que s'ha de treballar molt amb la comunitat de Cunit, amb la gent de Cunit, molta gent s'ha apropat a nosaltres per oferir-se a participar en danses típiques del seu país, com un grup de xilè que ha dit mira, soc de Cunit i tinc el meu grup i m'agradaria participar-hi i molta gent que han sigut, la veritat, que s'han portat una sorpresa i tots han comentat això, els anys que portem aquí vivint a Cunit mai s'ha fet. Per això és la primera festa i la primera prova i a partir d'avui tots tenim clar que s'ha de fer molta feina i no parar, sinó seguir endavant i intentar millorar tots els aspectes que hem de millorar i sobretot centrar-nos en el més important, impulsar la convivència a Cunit i la cohesió social i celebrar-ho en un dia com avui. Moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres.